Hola a tots, avui estem jugant a Limbo, un joc que ha esdevingut tot un fenomen a l'App Store i que no us podeu perdre per res del món. Com ja podeu veure, conduireu aquest misteriós personatge en blanc i negre per un món entre tenebres. L'objectiu principal del joc és resoldre tots els puzzles i enigmes que trobareu pel camí i que us impediran el pas. Ja us avisem ara que Limbo és un d'aquests jocs on us passareu hores i hores intentant descobrir com continuar. Així que si no teniu gaire paciència i no us agrada aquest estil de joc, millor no ho intenteu. A nosaltres ens ha costat força i en alguns moments és una mica desesperant. A banda de saltar i caminar endavant, endarrere o cap a la direcció que vulgueu, no podreu realitzar cap altre moviment amb el personatge. Així doncs que us haureu d'espavilar per trobar la manera d'aconseguir arribar a tots els llocs. Sobretot, també vigileu on poseu els peus. El camí és ple de trampes i podríeu acabar fets a trossets. Ja sabeu que si quedeu encallats en algun puzzle o enigma, sempre podeu optar per descobrir la solució a YouTube. Allà trobareu gameplays amb tota la resolució del joc sencera. Això només són els primers passos d'un joc que promet molt i que ja va triomfar per Xbox 360 i PlayStation 3. Si voleu saber com acaba aquesta genial aventura, ja ho sabeu, disponible per a tots els dispositius iOS per menys de 5 euros. Si us ha agradat el joc, feu-nos-ho saber als comentaris. Ens veiem al pròxim vídeo.